Són les 8 del matí. Bon dia i benvinguts al 21 d'octubre del 2015. Avui sí, avui és el dia, Portàvem anys dient-ho. Quan seria el dia en el que des del passat vindrien, des del 1985, i ens vindrien a visitar? Algunes consideracions. D'entrada, perdoneu que arribo tard, que és que l'aeropatissa m'ha espatllat. Jo estava venint cap des de l'estació de França i he agafat un batxe, allò que diu un vaivent, i pam, se m'ha doncs, un del nucli radiador de l'aeropatí s'ha trencat. Una cosa... Encara reivindico la roba que s'asseca sola. Reivindico doncs les bambes que es lliguen, també. Reivindico els bars sense cambrer i els bars dels 80, que encara no n'hi ha cap. I reivindiquem avui, un 21 d'octubre del 2015, aquella gran pel·lícula i a saber també, reivindico saber on estan els seus protagonistes. Alguns ja sabem què és el que han anat fent, ja veiem com ha anat la seva vida. Alguns dels actors, volem dir. Qui ho diria, El que era el 85 i el que esperàvem aquell any del 2015. En fi, ho repassarem perquè avui ara comencem el No Som Persones a Cultura FM. Benvinguts, són les 8 i 1 minut i recordarem a partir de les 9 del matí amb l'Edu Mutante tot el que va deixar aquella gran pel·lícula anomenada Regreso al Futuro. Però ara recordem una mica de què anava la cosa. El desplazamiento temporal ha ocurrido exactamente a la 1:20 segundos. Por Dios, Doc, has desintegrado a Einstein. Cálmate, Marty, no he desintegrado nada. La estructura molecular de Einstein, como la del coche, está completamente intacta. Entonces, ¿dónde demonios están? La pregunta apropiada es, ¿cuándo demonios están? Verás, Einstein se acaba de convertir en el primer viajero en el tiempo del mundo. Lo he enviado al futuro. Benvinguts al futur, benvinguts al 21 d'octubre del 2015. Et saluda l'Àlex Naranjo, el Xavi Álvarez i tot l'equip de Cultura FM. Com sempre, nosaltres ara repassem què és el que està passant a la ciutat perquè et moguis lliurement i com a mínim informat. Xavi Álvarez, benvingut al futur. Hola, bon dia.